Sí, ja lo sabia jo, Maria José, que no volies a poder. Però què estem fent? Per què no pots? Vinga, vinga, va. Que si no podem fer res, hem de llegir. Vols que els dic jo? Me deixes? I tu de què et dius? Perquè no puc, perquè sabia que anava a passar. Sabia que anava a passar, però això no pot ser. Vinga, va, vinga. Vinga, Maria José, vinga. Ja està. Què ha dit de Pau? Ara sí? Bueno, anem a veure. Temps era temps, l'escola era l'espai on les persones, lliures de les preocupacions i les urgències de la vida, es dedicaven a formar-se i a conviure, allò que més els agradava i que els feia més humanes. En aquell temps, l'escola era el lloc on la saviesa conduïa la felicitat. Aquest anell inicial expressa la base pedagògica i humana de l'escola que somiem. Una escola emocionalment competent. I per a poder-la construir, partim de la idea que les emocions, siguin de la naturalesa que siguin, són impulsos que ens duen a actuar. Observant els xiquets, ens adonem que les emocions solen guiar les seues accions. En canvi, pareix que les accions dels adults se'n desvinculen, segurament pel pes de la cognició. Fora meravellós de poder traslladar a l'escola la visió que els xiquets tenen del món i de la vida durant els seus primers anys. A tal fi, necessitem aplegar les emocions naturals per convertir-les en accions que ens permeten contemplar, de nou, la vida com una esfera de possibilitats infinites, perquè els xiquets viuen l'escola des de l'emoció, com una aventura diària, i s'expressen i es mostren sense vergonya, en la seva essència més pura. Gaudeixen de cada segon de la vida i aprenen i creixen tot compartint i experimentant amb els altres tot allò que els envolta. Una escola emocionalment competent ha de ser capaç de traçar un recorregut compartit que permeta desenvolupar la intel·ligència emocional de cada individu de manera que siga capaç de conèixer i d'expressar les seues emocions com a base del coneixement i d'acceptar-se a si mateix i com a element essencial d'un desenvolupament psicoevolutiu sa. Així, en l'escola, les persones esdevindran protagonistes del seu propi procés de vida. Cal connectar cognició, emoció i acció per canviar la foscor per la llum i l'apatia pel moviment. És doncs fonamental d'integrar en el desenvolupament psicològic i educatiu el coneixement de les emocions com un pas essencial vers la felicitat. Com va dir Paulo Freire, l'escola no canvia el món, però sí canvia les persones que canviaran el món. És per això que l'escola i la vida han d'anar unides.
emocionalment competent és viscuda d'una manera voluntària i oberta, basada en el respecte i la no discriminació. S'enriqueix amb la diversitat i el desenvolupa com a escola inclusiva que és i es vol ser. Un aprenentatge globalitzador i integrat. Per tant, atén les múltiples intel·ligències i emocions. Sabedora que en tot aprenentatge hi ha un intens component emocional. Una escola emocionalment competent és una escola capaç de generar en l'aula un clima de convivència agradable, càlid i respectuós, afavorint aprenentatges, vivències i experiències significatives. Capaç, doncs, de gestionar-se democràticament amb la participació de tots els seus membres, cada un dels quals vetlla pels integrants de la comunitat educativa, conscient de la seva responsabilitat en la gestió de la diversitat emocional. Una escola emocionalment competent és conscient, igualment, que el capital emocional que gestiona no li pertany, ja que les emocions són intrínsecament personals. Aquesta escola forja una identitat col·lectiva vinculant les persones en espais i moments comuns, a l'aula, al pati, en reunions i assemblees, en festes i trobades, en excursions i viatges. I ja que es responsabilitza de gestionar i de canalitzar aquest capital emocional, desplega iniciatives i articula processos basats en valors i principis compartits per tal de construir un projecte col·lectiu orientat al bé comú. Una escola emocionalment competent és una escola que, en plena independència, promou l'autoconeixement en àmbits de socialització dinàmica, potencia l'execució de nous propòsits, dissenya processos que afavoreixen l'autonomia emocional i tot interaccions basades en la cooperació i compensa les limitacions de la individualitat per a millorar-ne la funcionalitat i la satisfacció grupal. Aquesta escola entén la formació emocional com una necessitat i un dret. Les emocions que es manifesten a l'escola es viuen com un vehicle del desenvolupament de processos d'ensenyament i d'aprenentatge, amb el docent com a model emocional. Amb el docent com a model emocional. En conseqüència, s'aprofiten les sinergies entre els professors i els estudiants per a potenciar proactivament i autònomament
la curiositat i les emocions de cada un en un aprenentatge permanent. Una escola emocionalment competent és també una escola que viu interconnectada amb el medi, obrint canals de comunicació, promou espais de trobada per a intercanviar experiències, es compromet activament a créixer sobre la base de la cooperació i promou models de gestió emocional més saludables. Igualment, estableix espais d'aprenentatge enllà de l'aula, perquè entén la ciutat, el carrer, la mar, el bosc, la natura en general com espais educatius. D'aquesta manera, la geografia, la història, l'art, la cultura, la literatura i la ciència esdevenen eixos integradors d'entorns d'aprenentatge col·lectius i una font d'experiències molt motivadores i enriquidores. Una escola emocionalment competent, finalment, és una escola que respecta les formes diverses en què s'expressen les emocions i que s'enriqueix de la diversitat cultural a còpia de millorar la convivència en el seu espai social. A més, com que entén que el medi influeix la nostra salut emocional, fa del respecte i de la seva gestió responsable un senyal d'identitat.